Permetem que ara no precisi perquè hem recollit tota la informació del Departament de Seguretat, del Departament de Ticketing. Estem doncs valorant tota aquesta informació, però malauradament tot apunta a una que s'han produït unes situacions que no són desitjables i no s'haurien d'haver produït mai. I evidentment, quan hem processat tota aquesta informació, prendrem mesures i les explicarem per què prenem aquestes mesures. Perquè realment avui, doncs, com a culer, em sento avergonyit del que he vist, no? De que